Amb la primavera renaixen les vinyes i comença la gira del nostre disc Endevina, un disc que parla de vi i que estarem presentant a l'Ethnomusic, en concret a Ethnomusic als Pobles. En este cas serà en Bellreguard, el dia 7 de juliol, diumenge, a les 8 de la vesprada en el Passeig Marítim. I estaré acompanyada pels meus músics habituals, estarem en format quartet, amb Esteban Rodrigo a les percussions, Gloria Leza a la corda fregada i Alfonso del Corral a la corda pulsada. Vos esperem.